El barri barceloní amb més densitat de població és Provençals del Poble Nou, al districte de Sant Martí, on viuen gairebé 1.500 persones per hectàrea. Barcelona té instal·lades 1.900 fonts i fa ús de 9.300.000 metres quadrats de vorera. Són algunes de les dades més curioses de la ciutat relatives al 2014, extretes del web d'estadística de l'Ajuntament de Barcelona i del portal Open Data, que posem en relleu amb motiu del Dia Mundial d'aquesta disciplina. Barcelona té 4.027 carrers, 605 dels quals es troben al districte de Ciutat Vella. El carrer més llarg és la Gran Via, amb 689 portals i 12 quilòmetres, seguit del carrer de València. Bona part dels noms, 550, comencen per la lletra C, i en canvi la lletra menys utilitzada és la Y, amb només dos noms. Si ens desplacem per sota terra, podem fer-ho recorrent fins a 105 quilòmetres entre les instal·lacions del metro i del ferrocarril. I si ho fem per la superfície, hem de tenir en compte que la zona més transitada en un dia feiner és la Ronda de Dalt al seu pas per la Diagonal, per on passen 131.000 vehicles. Però si baixem el ritme accelerat del dia i ens fixem en l'entorn, podrem trobar fins a gairebé 400 quioscos de premsa, més de 1.200 cabines telefòniques i 230.000 arbres plantats als carrers. I és molt probable que molts dels infants que neixin a la ciutat es diguin Marc o Laia.